Bé, bona nit. Josep Maria Ventura, Xavier Varela i falta en Ramon Sánchez, que segurament que no vindrà, eh? Treballa molt a fora i... Bueno, anem als tres que a l'any 2005, a començaments de juliol, vam anar a l'Ararat. Cosa que no va ser fàcil perquè fins gairebé una setmana abans de marxar no ens van resoldre el problema de poder accedir a l'Ararat. És a dir, teníem una agència de viatges que és amb la que ja feia anys que viatjava i em va dir, de confiança, em va dir, mira, els problemes que hi ha actualment en aquella zona, al Kurdistan, hi ha bastants problemes de guerra, diu, jo no em veig en cor de garantir-vos que pugueu arribar. Se sol dir ell, eh? I em va dir, diu, hi ha un... No sé si va ser... Jo diria que va ser el mateix Joan Pla, d'aquesta agència, que em va dir... Diu, mira, ves aquesta altra, em va donar l'adreça d'una altra agència de Barcelona, diu, aquests estan especialitzats en Turquia. A veure si ells tenen algun contacte més. I fins i tot, ara no recordo bé, però diria que nosaltres vam mantenir els vols a la primera agència i a la segona, en qüestió de 2 o 3 dies, jo em sap que vaig dir, no sé si podem anar-hi, eh? M'han dit d'aquí 2 dies, em donaran... Van dir, sí, tenim el contacte d'allà, ens ha garantit el permís, que no era un permís normal, sinó que era un salt conducte, que es diu, no sé què, per passar els controls militars. Diu, això sí, diu, heu d'anar... Diu, el permís comporta un guia, eh? I el trobareu, em sembla que era, en el banc de l'Ajuntament. I com va sorgir la idea d'anar a l'Ararat? Ai, no sé, en aquella època érem de la Junta i passàvem moltes hores a... No ho recordo. No, jo tampoc. Jo sé que ell era vicepresident de l'agrupació, jo era president, en Ramon era vocal d'alpinisme, i a més a més en Ramon, aquells anys, a la primera era organitzar un cicle de sortides d'alta muntanya, amb no gaire participació, però nosaltres anàvem fent càrrec d'una d'elles, de sortides, i jo suposo que, perquè en aquella època sí que hi havia molt de moviment amb les sortides col·lectives, això ho sap més bé en Josep Maria, que conjuntament amb en Francesc Safor eren... Muntàvem sortides cada mes. Però amb autocars. Amb autocars, sí, sí, i a més feien ple, vull dir, sortides amb molta gent. Sí, sí, havien d'encogistes d'espera, es donava molt al cas. I, bueno, suposo que xerrant en algun moment... Ells eren fixos, col·lectives. Jo hi anava alguna, els que trobava més interessants. Però, bueno, cada mes fèiem així reunió de junta, la secretaria era un punt de trobada, almenys els que treballàvem, perquè des d'allà ho fèiem tot, havíem instal·lat, fèiem massa anys equip informàtic, internet, ja portàvem, gestionàvem nosaltres, nosaltres dos, el web de l'agrupació, vull dir que jo crec que després fèiem l'entrepant allà al bar del local i, no ho sé, en alguna conversa o en el cotxe de Ramon... Va sorgir la idea. Sí, sí. I que havíeu fet coses junts a l'estranger ja o va ser la primera experiència? L'estrangera? No, no. Totes per aquí. Totes junts sí, però totes... Pirineu, locals... Bueno, ara... Tots, almenys nosaltres dos, per qüestions diferents, però havíem sortit a fer expedicions i havies anat amb l'Alzina i tota aquella colla, viatges a l'Àfrica i tot això.
però junts no, no... Ara actualment és obligatori anar amb guia local per fer l'Ararat. Vosaltres, per vosaltres també ho va ser o en aquella època no feia falta portar un guia de la zona? Això... jo no sé com estava muntat, perquè si nosaltres era això que he explicat abans, és que quan ja teníem els bitllets i faltava una setmana ens van dir no podem garantir que un cop passi a la Turquia podeu anar a l'Ararat, perquè la situació estava molt complicada i... Clar, estem parlant de 7 anys enrere i en aquest sentit totes les muntanyes que s'han convertit en centres turístics ara et demanen guia, t'obliguen, perquè és una manera que els diners arribin a la població local, no t'enganyem-nos. Llavors, no ho sé, llavors anar a l'Ararat era una cosa que un any s'hi podia anar i un altre no, per el Kurdistan i el d'això. Clar, nosaltres el que ens van dir el guia i el permís militar, doncs ja vam dir el que ens importava era el paper que portava el guia, que de veritat passàvem controls, que estaven tots els camions allà parats i la gent, i nosaltres passàvem, i els militars, i al costat allà a sac de sorra i un tanque cada davant de la carretera. Miraven, parlaven amb el guia i tireu. Ara jo crec que... Hi ha un company, en Carles Gel, que ha baixat aquesta setmana. Carles Gel, no sé si ho coneixeu, es dedica professionalment i ara és la segona, jo diria que és la segona tercera vegada que va a l'Ararat i ha marxat, fa 4 o 5 dies li vaig enviar un missatge de bona sort i d'això i no sé, jo crec que ara és més fàcil. Ara el del guia ja és fix, fins i tot per anar al Marroc. I us va agradar l'experiència? Home, sí. A mi sí, almenys. Era un lloc diferent dels que havia estat. Un cop allà, hem de dir que no vam tenir cap problema. És a dir, de logístic, És a dir, tot el que ens van dir en relació a dintre Turquia va funcionar bé. Els horaris, la tomada amb el guia, els hotels... No, no, cap problema. Més o menys rodat, no va tenir cap problema en aquest sentit. Tot i que no és necessari, però a vegades és recomanable, vau fer algun tipus d'aclimatació per fer l'Ararat? Home, sí. Sí, vam fer el sofant. Sí. I, bueno, vam estar a Val, em sembla que era, a Porra de Val. Van. O Van. Van, sí que allà, amb un palet allà al costat. Un bungalot, i vam sortir des d'allà i vam fer un dia. Vam sortir molt d'hora, vam estar pujant, vam fer el cim, vam baixar, i això va ser una cosa que vam fer, té uns 4.000... Això és la segona muntanya. Uns 4.200 o 4.000 pocs, i... En Carles Gel, així, vam intercanviar missatges i... Sembla que no hi ha estat mai i volia provar d'anar-hi.